Jo diria que emocionant. El projecte que estic fent aquí al Museu del Suro es diu La pell partida i és un projecte que intenta lligar el suro amb la violència obstètrica, que a priori semblen com dos mons molt separats, però el procés d'extracció del suro es basa en l'escolta i en la cura. Llavors, creia que aquest procés ens pot ensenyar coses de cara al moment de part i com moltes dones no es senten ni escoltades ni cuidades, no? I creia que podíem posar els dos mons en relació. De fet, amb el procés m'he donat que amb la investigació, la recerca, no, en els arxius, m'he donat que tenen coses en comú, no? Que, per exemple, hi ha un vocabulari comú de l'extracció del suro i del procés de part, paraules com coronar, quan extreus el suro, corones l'arbre, la ferida, hi ha moltes qüestions en comú. Una de les qüestions més importants dintre del projecte de recerca era fer una cadira de part vertical, curosa, diguéssim, amb el procés natural del part de les dones amb suro. Nosaltres abordem sempre el suro d'una manera diferent, sempre amb la part educativa o la part industrial. Aquest projecte ens ha portat una altra manera de mirar-lo, no? Un altre punt de vista que nosaltres no se'ns hagués ni acudit, que és el de fer un artista. També una cosa molt important, que són uns diners per l'acompanyament d'un tècnic o d'una tècnica, que això no totes les beques ho tenen i és superimportant. No, m'he sentit cuidada des de les condicions de la convocatòria, també des del museu, una sensació de sorpresa també, no? De poder reconèixer el valor d'aquest material, no? I de poder conèixer tot el món al voltant d'aquest material, no només les característiques del material, sinó totes les persones al voltant i tota l'expertesa.